Nois i noies d'ADM1 i ADM3, us gravo aquest vídeo perquè així nosaltres aprendrem a fer anar l'interès. Perquè fins ara en aquest mòdul 4 de tresoreria hem estat treballant tresoreria, llibres de tresoreria, el Banc d'Espanya, els instruments financers, i en molts llocs aquí anava sortint el terme interès, però no hem après a calcular-lo. I aquesta UF es tracta d'això, de veure com es calcula l'interès. Poder comparar entre productes financers per veure quin és millor, perquè haurem de pagar més o menys d'interès si necessitem finançament. Doncs aquesta és la cosa, és a dir, que nosaltres en aquesta UF aprendrem a fer anar aquest interès. I per començar el que hem de fer anar no és perquè a les notícies, en la publicitat sempre el que us diuen és que és un 5% TAE o un 6% anual, etc. Però que sapigueu que sempre en aquest percentatge nosaltres no treballarem amb aquest percentatge, perquè aquest percentatge sapigueu que un 5% sempre és la fórmula 5 dividit entre 100, és a dir, 5 dividit entre 100, doncs 0,05. És a dir, 5% és 0,05. Això ja ho sabeu, però és que és bàsic perquè totes les fórmules les farem servir amb aquesta tant per 1 que es diu i no el tant per cent, tot i que una cosa és directa a l'altra. Doncs allò que he dit, que en aquesta UF treballarem a veure com es calcula el tipus d'interès. Llavors, per exemple, us poso un exercici que ens podem trobar. Quants diners hauré de tornar passat un any si em deixen 1.000 euros ara, diguéssim, a un 5% anual. Aquí les dades, evidentment, és que passarà un any, que aquest és un 5% anual, i el capital inicial, doncs que seran aquests 1.000 euros. A mi, passat un any, el que tindré és que el capital inicial, en quants diners s'haurà convertit el capital inicial quan hi ha aquest tipus d'interès anual. En aquest cas, aquest capital, quan serà si m'han deixat 1.000 euros avui i me l'han deixat a un 5%, en recordeu-vos del que he dit, que el 5% es transforma en 0,05. I això és molt senzillet, aquest capital quan serà 1.000 per 1.000, 1,05. Primer, el que hi ha dintre el parèntesi, i després ja es multiplica, no em feu 1.000 per 1 i després li sumeu 0,05. Primer és 1,05 i després es multiplica per 1.000 i això ens dona que jo hauré de tornar 1.050 euros passat un any. Això en una recta on tindríem el temps es podria dibuixar de la següent manera. Això és el període 0 i aquest seria el període 1 i ara després en parlo del període 2. Al període 0 tenim quin capital he tingut, i aquí en el capital 1 i aquí el capital 2. Doncs molt bé, el capital 0 eren 1.000 euros, m'han deixat 1.000 euros, i en quant s'ha convertit si el tipus d'interès és un 5%? Doncs en què s'ha convertit? Ho hem calculat abans, aquests 1.050 euros. Això és el que s'ha convertit, els 1.000 euros a un 5% anual passat un any. Això és cert sempre quan passa només un any. O si és un interès mensual, quan passa un mes, o si és un interès diari, quan passa un dia. Però el problema és, quan passen 2 anys en aquest cas,
quina quantitat jo hauria de tornar. Aquest és el principal problema que tenim i per això aquesta UF3 és tan important el problema, diguéssim, que dividim molt clarament amb el tipus d'interès simple i el tipus d'interès compost. Doncs en l'exercici hem vist que 1.000 euros passat un any ens dona uns interessos de 50 euros i per tant el total que hem de tornar si ens deixen 1.000 euros passat un any, si és un 5% anual, doncs és 1.050 euros. Val? I això és cert tant en l'interès simple com en l'interès compost. Aquests dos tipus de formes de calcular l'interès són tan importants com que són diferents. La unitat formativa 3 es divideix en dos parts ben diferenciades, una d'interès simple i l'altra d'interès compost. I realment es fan servir en els instruments financers normals. Per exemple, l'interès simple en el descompte d'efectes, el descompte de pagarés o de lletres de canvi, es fa servir interès simple, o en el càlcul d'interessos de comptes corrents, per exemple. Es fa servir interès simple. La majoria, per exemple, el leasing que heu fet alguns, la hipoteca, els préstecs normals, doncs el que es fa servir és l'interès compost. I perquè veieu una mica la idea, encara que llavors, avui que treballem l'interès simple, ara us explicaré més en concret què és l'interès simple, però perquè veieu la diferència entre interès simple i interès compost, seria de com ho fem per calcular l'interès, el que hem de tornar passats 2 anys, en el mateix exercici. Passat un any, en tots dos tipus d'interès, el simple i el compost, passat un any haurem de tornar 50 euros d'interessos i per tant 1.050 euros en total. Però és que passat 2 anys, l'interès simple el que ens diu és, bueno, doncs és un altre any, si en un any hem pagat 50 euros d'interessos, en l'interès simple, aquest interrogant el que serà és doncs, que haurem de tornar 50 euros més i si havíem de tornar 1.050 passat un any, passat 2 anys haurem de tornar 1.100 euros, 50 euros un any i 50 euros d'interessos un altre any. Això és l'interès simple, ben senzill, oi? Doncs sí, en l'interès compost el que indica, el que diu, és que, escolta'm, jo no tinc deixats 1.000 euros en el moment 2, sinó del moment actual fins al moment 1, molt bé, jo genero 50 euros d'interessos. Però del moment 1 al moment 2, jo no tinc deixats 1.000 euros. Jo el que tinc deixats és 1.050 euros. És a dir, aquests 50 euros d'interessos generen també interessos, aquests 50 euros, val? Del moment 1 al moment 2. I això és el que tracta l'interès compost. Val? Que és que, escolta'm, no és tan senzill, no és tan simple, sinó que, escolta'm, que els interessos també tornen a generar interessos. Val? I això ja dic, doncs, el leasing, els préstecs, les hipoteques, tot fa servir aquests interès compost. Val? Que és, escolta'm, segons els anys, doncs la càrrega financera doncs, és molt més gran. L'interès, o el que paguem d'interessos, serà molt més gran. Val? Perquè els interessos generen interessos. En canvi, en l'interès simple, doncs no es veu afectat per... els interessos no generen interessos. Doncs molt bé, a l'interès simple el que es tracta és que senzillament els anys, diguéssim, o passats els mesos, segons el tipus d'interès com sigui, doncs quants diners s'han de tornar. I per calcular el que jo haig de tornar en el temps final, diguéssim, és el que em deixen en el moment inicial multiplicat per 1 més els períodes de temps que passen multiplicat per el tipus d'interès d'aquests temps. El més important és que sempre aquestes dues xifres, perquè al final això, aquesta T, és el número de períodes que passen entre el moment inicial, en el moment en què estem, fins al moment final.
Val? Aquest número de períodes i aquest interès ha de ser el mateix. Què vull dir amb això? Que, escolta'm, si són tipus d'interès anual, si el tipus d'interès és anual, el període de temps ha de ser també anual. Però és que a vegades, per tornar, per exemple, a un cotxe, el que és el préstec d'un cotxe, potser el que es fa servir és un tipus d'interès mensual. Val? Si es fa servir un tipus d'interès mensual, val? Quan has de tornar a passat un any a un tipus d'interès mensual del 0,1%. Val? Doncs escolta'm, si jo tinc el tipus d'interès mensual, doncs jo he dit que he passat un any. Doncs hauria de convertir aquest temps, aquesta T, un any en mesos si el tipus d'interès és mensual. El que torno a dir és que si el tipus d'interès és anual, la T ha de ser anual. Si el tipus d'interès és mensual, doncs la T ha de ser en mesos. Però és que, com us he dit, es fa servir molt el tipus d'interès simple per calcular els interessos del descompte d'efectes d'una llibreta, els interessos d'una llibreta de compte corrent. Val? Doncs això fa servir fins i tot els interessos i el temps de dies. És a dir, un interès de dies, doncs, i a la T quants dies són. El que sempre ha de passar és que el període de tots dos ha de ser el mateix període. És a dir, que si la T està en anys, doncs que l'interès sigui anual. Si la T són mesos, doncs l'interès sigui mensual, etc.